young, you didn't wear a bra. And you smiled so sweet when you saw me. Benvinguts, benvingudes al programa part número 3. Benvingudes, cotorres, les tindrem de fons una bona estona. Gràcies per acostar-vos. Aquesta proposta, gràcies a la producció tècnica del teatre, gràcies al Roc i al Suli que estan aquí ajudant-nos amb el tema del so. Haig de recordar sempre a l'inici que si en algun moment de la conversa voleu intervenir, tenim un micròfon inalàmbric, crec, oi que sí? Que us passarem si voleu preguntar qualsevol cosa o intervenir. No cal que us espereu al final. Podeu home, mentre estigui tocant l'Àlex, no. Només les cotorres. Sí, aquestes no les podrem fer callar, no? Deixeu-me presentar-vos avui la xerrada de conversa, aquesta conversa-concert d'avui, que tenim en Joan Moret. En Joan Moret, president del Cineclub Adler, ja el coneixeu si sou d'aquí Lloret. És programador i dinamitzador de sessions de cinema per la transformació social. Això és l'avió que em va passar ell, graduat en disseny per l'ISABA i la Universitat de Southampton. Això ens ho expliques ara. Ha estat col·laborador dels programes de ràdio local Club 7, Cinema i Amb Cada Cultura a Nova Ràdio Lloret. Fumador, he dit, membre fundador. Fumador mai, Fumador no has estat mai. No he estat mai. Del Cineclub Adler. Això ja ho ha dit tu després, m'encanta tenir aquestes coses pel podcast. I vocal de la Junta de Federació Catalana dels Cineclubs. Ara sí ho he dit bé. Gràcies, Joan, per acompanyar-nos en aquesta travessia. A tu per la invitació. I tenim avui aquesta figura central que ens acompanya avui, que és l'Àlex Torio, cantautor, nascut a Barcelona al 74, això ho puc dir? Sí, ja ho he dit. Músic, físic, teòric, professor de matemàtiques i divulgador musical, i jo diria, sobretot, que és un gran melòman. Algú amb una sensibilitat estupenda, enorme, que potser primer de cop de vista no és el que transmet, però ja veureu que quan el anem coneixent té una sensibilitat que desbordant. Gràcies per acompanyar-nos, Àlex. No, a vosaltres per convidar-nos. Per ser aquí al programa part número 3. Hem tingut el Jordi Lanuza, hem tingut l'Ivet Nadal, avui tenim l'Àlex Torio. Deixeu-me, en mode d'introducció, com sempre, repassar una mica la carrera de l'Àlex Torio, sobretot en discos, primer, que des del 2002 ha publicat els següents discos. El 2002, Last Year's Man, el 2004, Magic Wand Side Effects, el 2006, The Lame Fiancé, Principia Matemàtica, 2010, el Ghost of Comala, 2013. Amb aquest àlbum comença una trilogia sobre literatura, després en parlem, en aquest cas sobre una novel·la de Pedro Páramo. Després el Neglected Garden, també basat en una novel·la de Malcolm Lowry. L'Home de l'any passat, el 2020, quin gran any, una revisió d'adaptació del seu primer disc en català, és a dir, del Last Year's Man. I, per últim, el Collage 95, que va estar el 2022 també en català. Sí? Sí, i després he fet digitalment el Collage autèntic, que és del 95, que és en anglès. Era una obra en anglès de l'any 95 i la vaig traduir al català i la vaig gravar amb una banda feta especialment per aquell moment, una banda de rock, i es va dir Collage 95 per l'any. Originalment el disc en anglès es deia Sterry Collage. Sterry Collage. I està penjat a les xarxes. Això ho comentarem una mica perquè ja veureu que la pulsió de crear en algú com l'Àlex Torio és, a mi em ve desbordant, però és com un riu. Era. No, el que passa que fas moltes més coses, no? Ara en parlarem de tot això. No, que moltes coses que ja havia de dir ja les he dit. Sí? Trobo que sí. Però trobes que se t'acaben les idees o és que les transformes? No, i també vius d'una altra manera, no sé. I a més també penso que per fer honor a les coses que he fet no he de fer-ne moltes més de noves fins que les que ja tinc fetes
no tinguin una mica més de sostenibilitat en el seu futur. I en això estic treballant. Sostenibilitat en el futur. Bona Sí, vull dir que no es morin amb mi. Ja. Que no quedi quan te'n vas. Sí, que no? quedi O sigui, allà que marxin quan te'n vas. gravat en un casset. Clar, aquesta part que ja hem començat una mica aquesta conversa amb l'Àlex forma part molt del viatge al llarg de la teva trajectòria. A mi m'agrada molt reivindicar les llargues trajectòries en aquest espai i la reflexió, que puguem parlar, que puguem xerrar amb els autors i autores d'aquestes llargues trajectòries. Estem en un país on sembla que... Jo feia broma l'altre dia a la ràdio, però sobre els sèniors, que no ens maltracten una mica o que no sortim gaire als mitjans, i tu vas dir una cosa, no només sigui perquè som sèniors, sinó... No, i no només aquest país, no només aquest país. Hi ha un canvi de model en la indústria musical des de principi del segle XXI, que està clarament lligat a internet. I vaja, bueno, estic escrivint el segon llibre sobre història del pop-rock i al pròleg ja que estic escrivint parlo del canvi de model que s'ha produït a la música i és bàsicament, si us fixeu, antigament els músics de pop-rock, per tenir una carrera es compraven un instrument, un amplificador, quedaven amb els amics, tocaven molt malament al principi, anaven millorant, compraven molts discos, escoltaven molta música, tenien molta cultura musical i llavors, a poc anaven fent una carrera cada cop millor. El primer disc del David Bowie és horrible, és molt dolent. L'Space Oddity ja és més bo. I Neil Young, el primer disc, és molt dolent. El segon és increïblement bo. I aquesta oportunitat va fer que es creessin aquestes carreres llargues de músics que no sé si van començar a finals dels 60 o així, doncs van tenir una continuïtat i un creixement possible, podien viure d'allò. Actualment, la gent els admirava quan tenien aquestes carreres, quan tenien aquest bagatge ja d'obra. Actualment, el que fa la indústria és crear algú a qui admirar. El creen abans que tinguin una cançó, abans que sàpiguen cantar. Creen el personatge a través de concursos de talent i quan tenen segur que ja tindran un públic per omplir el Sant Jordi, llavors els hi deixen gravar un disc. I així és com ho fan. I aquest és el canvi de model que hi ha. I què passa? Doncs aquests músics no cobren tant. Estan molt contents de dir, hòstia, tenen una sort que el que els hi ha tocat. I després, si a partir del tercer disc ja no ballen tan bé o ja no són tan guapes, perquè està molt associat a dones actualment la música solista, doncs fora, i una altra, i es crea una altra. Fixeu-vos que jo pensava ara fa poc, sento notícies, nou discs d'Alfred, jo què sé, Ricard, i joder, ja no tenen cognom els músics, no? Abans hi havia un nom i un cognom. Leonard Cohen, no sé, Bob Dylan. No, ara, el nou disc d'Aitana, ja no hi ha cognom. És una despersonalització de l'artista en quan, fixeu-vos, si li traiem el cognom a algú, no podem acotar, no podem concretar qui és aquell algú. No sé si hi ha alguna Rosalía Rodríguez, però l'hem de confondre amb la... Però és la Rosalía. Com portem, ja ha sortit. El missatge ràpid i fàcil. Tot el que parlem de la Rosalía ho trauré. Però si el disc és molt bo, aquest últim. Ah, sí? No, a mi em va agradar. Bueno, he sentit, ja ho he dit bé, he sentit el que es posa per la ràdio. Molt interessant això que dius. Mira, lligant-ho, no l'he portat avui, volia portar-lo, però me l'he deixat. L'Àlex va publicar el 2024 amb columna el llibre L'era dels àlbums, que són 40 discos imprescindibles de la història de la música moderna. A la contraportada del llibre se'ns matisa. Jo el tinc, jo l'he portat. Mira, veus que bé, en Joan l'ha portat. Se'ns matitza. Sintetitzar la història del pop-rock, música d'arrel negra i anglosaxona, és una tasca inabastable i sempre serà incompleta, però ens ho podem passar bé considerant-la encara que només sigui parcialment. L'era dels àlbums, sí, a mi em crida molt l'atenció que fent un programa com el Fotimer i ICAT,
que precisament el que posa en valor és l'obra total, no? La idea aquesta de que l'àlbum doncs té ja primer una certa presència exterior, no? Vull dir, ja té una portada, els inserts a dins, etc. Però després que té una estructura que ha estat pensada per ser escoltada en la seva integritat, per escoltar una cara A, per donar-li la volta, escoltar la cara B, no? Que potser coses que has plantat a la cara A es cloguin a la B. Fent un programa tant de reivindicació d'aquesta integritat, t'ha sortit un llibre que pots llegir per capítols una mica com et vingui de gust, no? És quasi una invitació a que el llegeixis una mica saltant-te el que potser no t'interessa tant o anar a buscar aquells noms que tu t'atreuen com a lector. Però et perds, si fas així, que es pot fer perfectament, et perds alguns enllaços que hi ha entre coses. De vegades, per exemple, no sé, molt al principi, ja vaig lluitar perquè fos així, no? Com Bob Dylan està present al penúltim concert que fa Buddy Holly abans de morir en accident d'avió. I Bob Dylan tindrà un capítol posteriorment. Buddy Holly és el segon o tercer capítol del llibre i Bob Dylan és un o dos després. Llavors, aquests enllaços, entre el públic estava Bob Dylan, llavors surt Bob Dylan, no? O que Jeff Buckley, en un concert de Jeff Buckley a Londres, estaven els Radiohead. I gràcies a haver vist a Jeff Buckley, saben com acabar el disc de Vents, que el tenien una mica encallat. I aquests enllaços estan allà una mica amagats. Però sí, la idea era que també els capítols fossin fàcils de llegir-se individualment. Bé, és un llibre que ens dona aquesta llibertat, però que tu recomanes que llegim cronològicament. Sí, és una possibilitat, però és veritat. Sí, jo quan feia molt que no el llegia, quan l'havia entregat... Un dia l'estava llegint i dic, hòstia, m'entretén i no me'n recordava que era meu. Està bé. Sí. És una bona senyal, quan passa això és un bon senyal. Sí, dic, hòstia. Quan fa temps que revises alguna cosa i dius, coño, qui ho ha fet això? No està tan malament. Bueno, és un bon senyal. És un gran llibre, us el recomano molt. Si us agrada la música una mica i si us agrada molt la música. O sigui, perquè si us agrada una mica i teniu artistes favorits, descobrireu un munt d'artistes relacionats amb aquests artistes que ja us agraden, i si us agrada molt la música, us agraden les històries dels músics i dels artistes que hi ha darrere, que és una mica en petit comitè el que fem aquí. Sí, molta història de com es van crear els discos i intentar donar-li la importància que tenen dins del conjunt de la història del pop-rock. Col·locar-los en dir per què és important el primer disc de Jimi Hendrix, no? I m'enrotllo molt, explico una cosa que dius, i això què té a veure amb Jimi Hendrix? I llavors començo per una cosa i per mi de cop, no sé, 4 paràgrafs més tard surt Jimi Hendrix per primer cop. I això ho estic fent, ara estic fent la segona part i ho estic fent igual. Estàs fent una segona part que des d'on va, a partir d'on va? No, seria intercalable. Intercalable, La meva idea seria que hi haguessin... És el multivers, multivers dels llibres. Sí, que hi haguessin molts llibres i que un dia es poguessin editar tots i que per comprar-lo haguessis d'anar amb un carretó. No, fos així. Perquè no hi cabria. Una enciclopèdia s'hauria d'anar intercalant pàgines entre una i altra. Enmig de l'era digital el trobo fora. Una gran idea. Fora lo digital. Tinc tablet i no l'he portat, jo papers. A part tenim la teva vessant de divulgador. L'Àlex es dedica des del 2005 a la difusió de la música a través de la ràdio i has treballat a les principals emissores del país, a RAC1, vas fer una secció durant molt de temps, als Caps de Setmana, a Ràdio Nacional, 6 anys has estat? Sí, a Catalunya Ràdio també vaig fer els caps de setmana. Primer vaig fer els caps de setmana... Bueno, primer havia començat a RAC1 fent el programa de tarda, vaig estar un mes i mig, així quan estava acabant la temporada. I després vaig estar a la SER, a Ràdio 4, molts anys, 3 o 4 anys. Després Catalunya Ràdio, RAC1, el programa de cap de setmana em va com fitxar, tipus Figo. O sigui, jo estava a Catalunya Ràdio i em va fitxar RAC1. Però després has tornat a Catalunya Ràdio. I després, sí, a ICAT, estic ara fa 6 anys ja. El fotimer. I estic, un privilegi, perquè faig el programa que em dóna la gana. Jo els dic què faré 15 dies abans i ja està. I no em diuen... Ja no em diuen res. El primer any va haver-hi algun intent, però ja es va acabar això. I el anireu coneixent, ja veureu que
Sí, el primer any encara em deien, escolta, per què fas Carole King? Dic, com que no he de fer Carole King? No sé. Aquest matí, a les 8 del matí, he hagut de canviar el guió perquè m'ha escrit escolta, he pensat que això aniria millor així i tal, aquestes cançons les canviem i dic, va, puta mare. Bueno, escolta... No, ho explico perquè entengueu també com a vegades el cap funciona d'una manera a 300 per hora, no? I el veieu aquí, és un tio així tranquil, no? Se'l veu amb una bona pose, tranquil·let, però per dins bull del cap, no? Sí, perquè vas arribant a conclusions. Tenia una cançó posada i ahir la tocava a casa i dic, hòstia, és una mica massa llarga per tocar-la jo sol i... És una cançó que no sonarà avui, però ja la posarem en el podcast, ja que en parlem, que és, no sé mai dir el nom, és One Cannot Live Without Love, és una frase del llibre al que està basada. Que seria Ningú pot viure sense amor, i després si hagués en fem un comentari, perquè té una lletra molt, molt llarga. Per això és llarga la cançó, perquè té una lletra molt llarga i havia dit moltes coses i al final acaba durant 6 minuts o 5 i pico i dic, hòstia... Que tinc el 9 i aquest ja aquí no hi surt, però tu el deus tenir per allà, però és una lletra molt llarga, és una cançó molt llarga. Jo recordo haver-la tocat amb tu en directe. Sí, la vam tocar en directe. I jo crec que 6 minuts tranquil·lament, no? Sí, 5 o 6. 6 minutets durava. He mirat d'agafar cançons més curtes al final, en general. Està bé, podries fer el que volguessis amb les meves direccions. Està bé. No, és fantàstic perquè a més tothom que heu vingut fins ara ens ho poseu molt fàcil. També és veritat que amb tu segurament que he vingut és amb qui fa més anys que ens coneixem i això em dona ja molt de bagatge per poder demanar coses. Sabeu com ens vam conèixer? Ara ho explico. Cuidado, compte. Estàvem amb el grup que jo tenia fa 30 anys, quasi. Teníem un local llogat, era una antiga fàbrica a Barcelona i diferents habitacions estaven llogats i teníem un llogat que pagava el lloguer mensual i teníem dret a anar-hi quan volguéssim. I en el local del costat hi havia una banda i en l'altre costat una altra i un dia estàvem tocant al meu grup i piquen a la porta i era ell i altres del seu grup dient-nos, ens agrada molt el que feu. I així va ser com ens vam conèixer. Però abans jo t'havia vist a tu a l'Autònoma en un concert que veu tocar una cançó del Trip Hop. Quina versió fèieu? De Portishead. Sí. Això, veus, jo aquí no ens vam parlar. No, jo vaig veure i dic, hòstia, és el tio de Portishead. No, de Portishead no, però... No tinc la mateixa compte corrent, segur. I llavors crec que en els espais aquests, en els locals aquests, clar, llavors no eren tants grups. Crec que recordar que hi havia els que després van ser Stand Still, no? I llavors ja en l'espai on assajàvem també assajaven un parell de grups que estaven començant amb unes maquetes left, es deien, o sigui, col·legues que estaven tocant en el mateix espai i llavors ells estaven al del costat. Al final del passillo i el nostre era el penúltim. Exacte, estàvem al costat. I ells allò, clar, sempre t'escoltaves. No? Quan entres, sorties, quan paraves, llavors senties el del costat. I llavors un dia vaig dir, escolta, mola molt el que fa. I així ens vam començar a relacionar. I després recordo un concert, quan jo tocava amb son encara, que teníem son a la bàscula mític, on estàvem nosaltres només, que vas explicar la teoria del calamar. Que no te'n recordes ni tu. Me'n recordo jo més que tu. A la bàscula vam fer de residents un mes i podíem triar el taloner i potser us vaig posar a vosaltres. Era un concert que va tocar Sidoní al final i vas tocar tu, vam tocar Son i després Sidoní. Que ho va organitzar en Jordi Ulleres, em sembla, des d'aquí una salutació, que eren moments aquells, principis del 2000, això devia ser, o 2000, moments on, clar, ara, pensant un grup que comença, ho has explicat una miqueta, ja ho has apuntat ara, que jo ho trobo molt tot individual, que està molt basat en individual. No sé, en el cinema em dóna la sensació que no passa això, perquè els equips que necessitem per fer audiovisual són més grans. En canvi, amb la música, un tio o una tia amb un ordinador, ja és possible de fer un disc. Sí, això és el primer d'Euríthmics, no? Un tio i una tia amb un ordinador, no? I la idea no està malament.
Sí, ara els joves també... Els Kraftwerk ho fèiem amb una calculadora. El que sigui l'única opció, vull dir, em queixo potser de que no em sembla bé que sigui l'única opció. El que passa ara és que amb un ordinador i a una habitació tancat ja ho tenen molts, no? Això vull dir. I no hi ha tanta, és veritat, la interacció, no hi ha tampoc... Clar, en el fons, sembla mentida, però els entorns modifiquen les actituds. És a dir, a Finlàndia la gent és més callada i tot això perquè fa fred, no? I a Andalusia la gent surt molt al carrer perquè fa calor i és més social. I a la música d'avui dia, això de la urban, doncs clar, els ritmes són molt repetitius, s'allarguen tota la cançó, pots fer alguns canvis d'això, però la manera de cantar és bastant suau per no molestar els pares que estan a l'habitació del costat. No sé, igual és això. La veritat és que, bueno, això els que canten, perquè clar... Bueno, després tu arregles això t'ho arregla la IA. Per mi això no és cantar, eh? Entenc que hi ha gent que ho fa molt bé i... Billie Eilish ho fa bastant bé. Billie Eilish, per exemple, estava pensant en ella. D'uns discos meravellosos i un treball amb el seu germà de producció molt acurat, molt acurat. Vull dir que sempre hi ha coses maques, joves i joves que ho fan, que tenen un potencial molt gran. Escolta, què et sembla si sentim un primer tema? Vale, mira, jo el primer que vaig publicar va ser el disc Last Year's Man, que és en anglès, i aquest disc anys després, i molt a poc vaig anar traduint les cançons al català perquè la meva dona m'ho deia molt i no sé, també pensava, mira, la meva filla que va néixer, tot això anava pensant, bueno, però escriure directament en català em costa. Ho he fet, bàsicament el que he fet quasi sempre és per musicalitat, primer escriure en anglès i després he traduït. Les coses que tinc publicades en català en realitat existeixen abans en anglès. Per la musicalitat del tipus de música, d'estil, de gènere. I llavors una cançó del primer disc que es deia Moreover She's a Beautiful Thing, respectant molt la lletra, la vaig traduir i amb dificultat, amb molt de temps i anys amb una llibreta i és bastant fidel, no exactament fidel. Parla de la mort sense cap problema. Serveja vi, diu paraulotes. S'emborratxa i com jo balla malament. A més, que bonica que és. Fa coses rares i a deshora. Pinta parets quan està plovent. Somriu trista quan s'enyora. Fins i tot llavors, que bonica que és. No canvia mai el paper del vàter. Gira la clau al revés. Perd les tapes de molts tàpers. A més, que bonica que és. Diu tenir un pla per salvar el món, però no creu que calgui guanyar res. Viuria amb mi sota un pont.
Gràcies. Gràcies, Àlex. Quina sort, quin privilegi. Quina meravella estar aquí, al Jardí de la Pau, al costat de Can Saragossa, a prop del teatre, amb aquestes vistes de Lloret. Quan ens vam conèixer, una mica més tard, igual, amb la Maranta, quan fèiem aquí, es fan els vermuts per la Pau, li deia, ostres, aquest espai és molt bonic, a veure si trobem la manera de construir alguna cosa aquí. Estic molt feliç que avui sigui aquest primer dia, espero que n'hi hagi molts més. Àlex, trobo que un tret que caracteritza molt les teves lletres és el sentit de l'humor. Al passar-les en català, ara tu ho explicaves molt bé, aquestes diferències entre construir en anglès o construir en català. Al fer-les en català és un humor no explícit, és un humor més aviat subtil, jo el trobo més aviat subtil, un punt cínic, i a vegades molt negre i demolidor. No Quines diferències trobes? Sobretot apuntant a això que deies d'expressar en un català en castellà, en el sentit de l'humor. Mira, jo vinc no de la cultura del rock d'arena rock, això, el rock d'estadi, Queen, tot això. A mi sempre he sigut, des de molt jove, fan de la música de club petit i això, no? I el tercer disc de Tom Waits, que es diu Nighthawks at the Diner, per mi va ser un descobriment veure com un músic que fa cançons que m'agraden molt, al concert, entre cançó i cançó podia estar 2-3 minuts parlant i normalment no ho acabava d'entendre tot, el que deia quan jo tenia, 16 anys o així. Però la gent es moria de riure entre cançó i cançó. I després la cançó podia ser supersèria, no totes, també hi havia. I llavors, això quan vaig estar tocant de resident al Jazzy Club del taller de músics un any, un amic un dia em va dir una cosa, diu, és que fas una cosa molt intel·ligent. I jo dic, hòstia, no ho havia previst. Em diu, les teves cançons són supertristes i greus i entre cançó i cançó fas riure a la gent. I crec que en realitat és més aviat així. Aquí, per exemple, en aquesta que acabo de tocar, aquesta broma dels tàpers i Mira, en anglès no surt aquesta broma, no és la mateixa. No, per això t'ho deia, sí. Però vaig trobar que en aquest moment em semblava bé ser menys dramàtic. La cançó aquesta, en realitat no parla sobre ningú que jo conegués, la vaig fer fa molts anys, parla sobre una persona idealitzada. I més endavant, potser sí que hi havia alguns trets associats al matrimoni que sí que es podien incorporar, no? O a un mateix, no? També. Diu, en el tros aquest dels tàpers, en anglès dius she never changes the toilet paper and she forgets the brush anywhere. She prefers light from a taper. Sí, que li agrada més la llum de les espelmes. Clar, és molt diferent, no? És més romàntic, però m'agrada molt que aquesta adaptació al català, això que parlem a vegades sovint entre nosaltres, que com adaptes bé una lletra de l'anglès al català o si la fas... O estàs pensant en anglès o estàs pensant en català i si és el text d'algú altre ja no diguem perquè vols respectar-lo. I també si ha passat el temps, potser tens altres coses a dir que no les diries exactament igual. Evidentment. Aquest joc que fas de fer les adaptacions als teus propis discos, jo crec que va per aquí, no? Una mica. Això tinc... La meva dona en sap molt de literatura i ella sempre explica... Qui és la teva dona? Que parles molt de la teva dona. Explica sempre una cosa quan fa xerrades sobre literatura, que és que Nabokov, que és rus i parlava des de petit rus i alemany, i llavors va emigrar a Estats Units. Llavors té obra en els 3 idiomes i algunes obres ell és el propi traductor a l'altre idioma i que hi ha obres en les quals agafes una pàgina i pràcticament tot és nou, perquè amb el canvi d'idioma també es produeix un canvi d'idees, no? Clar. A mi és una cançó que em porta a les coses boniques, ja no només persones, sinó a les coses boniques en general, encara que parli d'una persona, és com l'imaginari, la manera com ens porta això, les coses que m'agraden, les coses que penso que són... Sí, és una idealització molt terrenal, no? Diguéssim, que una de les virtuts d'algú sigui
no canviar mai el paper del vàter no és una elògia habitual, no? Que bé que no canvies el paper de vàter, que bé que ho fas, això. Que bé que ets com ets, en el fons. Sí, és això. Mira, aquesta cançó va passar, aquest disc, a mi molta gent em deia, has de fer alguna cosa en català, no sé què, em va costar molt que em convencessin. Quan vaig accedir, vaig gravar-lo, que ell va tenir una part molt important, va fer unes guitarres molt bèsties, molt bones durant el disc, i va sortir el disc al febrer del 2020, que no sé si us recordeu, però llavors va haver-hi la pandèmia al tancament de tot. Tenia 2 o 3 concerts que van caure tots. Em vaig veure obligat a aquest disc, bueno, va quedar, hi havia una idea de presentació i de que sortís més, però no va acabar sortint. I hi havia un videoclip programat, per això ho deia, i el videoclip era precisament això, era seguir en una casa normal, una persona fent les coses quotidianes, una noia fent les coses quotidianes, fregant els plats, no sé què, escombrant, i aquesta era la lògica, era això, no era ja fer sortir algú a la platja en biquini. La lluita una mica en el fons. Home, sí, jo crec que ja l'hem superat aquesta fase. Hi havia un moment que tots els videoclips catalans eren això, o estaven a la muntanya o estaven a la platja perquè eren com més barat, no? No necessitaves massa attrezzo i tots tocaven sempre... Sí, tots tocaven la bateria enmig d'un prat, tots eren uns videoclips que els hauríem de recuperar perquè són un gènere en si mateix. T'estalviaves la llum, no? Mireu, ara ens han servit, ens han portat un vi, que és un vi que es diu Principia Matemàtica, i jo crec que és diria que ets l'únic cantautor que conec, dic cantautor, que hi ha un grup que fa vi també, no sé què, però no... Mishima fa vi. Que tens un disco que el porta per nom Principia Matemàtica i que uns bons amics d'un celler magnífic del Penedès, ho dic bé, Alemany i Corrió, et van fer un vi. Em van demanar permís, jo estava gravant aquest disc, que vaig estar 4 anys al meu estudi, tu també vas venir alguns dies a gravar coses, i vaig estar 4 anys, és el primer disc que vaig gravar jo amb el meu estudi, amb els meus coneixements de principiant, d'amateur, de tècnic de so. I per això vaig estar 4 anys gravant-lo. Mentre anava tenint proves, aquests amics meus que feien un vi que a mi m'agrada molt, em deien, deixa'ns escoltar el que estàs fent. I es veu que ells s'ho posaven sempre en el celler mentre estaven treballant. I em van dir, hosti, volem fer un vi nou i et volia demanar permís per posar-li el nom del teu disc perquè ens ha acompanyat durant tot el procés. Dic, hòstia, encantadíssim. I va ser aquest vi, que es diu Principia Matemàtica, igual que el disc. I van sortir, jo diria que l'anyada, que quan surt el disc, 2010, és la primera anyada d'aquest vi. Vam fer la presentació amb tots els comercials de la distribuïdora i gent del món del vi, i el vi allà tant com volguessis, i vam tocar tot el disc sencer i alguna cançó de Neil Young vam tocar. Va ser meravellós, sí. Recordo molt de carinyo. I llavors què passa? Que el vi ha tingut molt més èxit que el disc, perquè el vi va començar a fer-se el 2010 i encara cada any se'n fan 15.000 ampolles. El disc se'n van fer 2.000 còpies i per allà deuen estar al magatzem d'algú. Al magatzem d'algú, no? El 2010 no hi ha la nova anyada de Principi de Temàtica CD. I a més aquest vi ara fa 3 o 4 anys un diari anglès dels bons el va triar com a millor vi blanc d'Espanya. I bé, no, però no ha servit perquè es venguin més discos, la veritat. I us haig de dir que... Digues. No, vaig a interrompre. Per favor. És que ara esteu parlant del Principia Matemàtica, que és tot una mica endogàmic, això, però és el disc amb el qual jo vaig conèixer l'Àlex. És el primer disco d'ell que vaig escoltar. I vaig fer una cosa que no he tornat a fer mai més. Vas enviar un mail. Et vaig enviar un mail dient necessito dir-te com m'ha agradat aquest disc. Que bé, sí. Sí. I després hem fet moltes coses, des de llavors. Sí, hòstia. Tots els meus discos, el disseny, les fotos, tot ho ha fet l'Anna. Sí, al final va acabar amb... Res, només Qui parla és l'Anna Galí, que és fotògrafa i que coneixeu aquí Lloret molt bé també. Gràcies, Anna, per el teu apunt. Justament anava a explicar una miqueta això,
que és... Mira, nosaltres ens vam conèixer picant a la porta, no? Sí, picant a la... Escolta, em mola molt això que està sonant, doncs ella va enviar un mail. Jo crec que hem perdut una miqueta, no? Això d'estar tan connectats fa que... Va, ja t'enviaré un missatge, no sé què, i després no sabem ni quan ens mirem els missatges, no? Si tens masses missatges. Potser és una mica exagerat, no? Quan tens tants missatges, tanta informació, doncs queda un una mica perdut. Del principi, per això, em sembla que no en tocaràs cap, oi? No tenia previst. Hi ha una de 7 minuts, si vols. Escolta, la propera... Jo crec que en Joan volia comentar alguna cosa preparant la següent cançó, oi que sí? Tens apuntat alguna cosa? No ho sé, ja m'he perdut, perquè amb tants... Ah, sí, jo et volia convidar a fer un flashback, perquè si això fos una pel·lícula, ara que ja portem una estona, entraria el flashback, no? I el flashback que et proposo és que recordis com va ser el teu primer contacte amb la música. Quines bandes et van robar d'alguna manera el cor, no? Aquelles bandes de... Jo, per exemple, recordo moltíssim a l'esclat del rock simfònic, que jo tenia un cosí més gran i em passava els casets de les bandes que ell escoltava, llavors escoltava molt de neoprog, del que es feia aleshores al Regne Unit, i jo tenia 15 anys i només escoltava això, no volia sentir res més. Em va agafar molt, molt fort amb això i volia saber si a tu t'havia agafat alguna fase similar amb algun gènere, amb algun músic. Si tiro molt enrere, la meva àvia, que ara tindria 100 anys, diguéssim, cantava molt bé, era infermera i cantava molt bé, li agrada molt cantar i cantava coplets, coses de la seva època, Rousseau, cançó tradicional catalana, i ho feia molt bé, la mare, i m'agradava molt això. I quan tots anàvem amb la rulot del meu avi i dormíem 6 persones en 6 metres quadrats, que era una cosa que ara no podria fer, a la nit cantava la meva àvia i jo li feia veus. I així va ser una cosa de... I després a casa meva els meus pares no eren molt melòmans. El meu pare, els Beatles, però els Beatles a partir del Revolver ja no li agrada, troba molt raro. I llavors li agrada els Beatles del She Loves You i això, li agradaven. I llavors sí que a casa hi havia Serrat, Maritrini, Diango, a saco. Que a mi quan em diuen, és que tens la veu molt rasposa, sembles Tom Waits. Dic, no, semblo Diango. Jo el que m'ha matat és Diango. I un dia vaig tenir ocasió d'anar a sopar amb Diango i va ser un sopar molt divertit. Home, ho diràs. I jo li deia, és que aquesta cançó teva, diu, hòstia, tu saps aquesta? Jo no me la sé. Saps més cançons meves que jo. Ho sé tot de Diango, vaja. Però clar, llavors això, a mesura que et vas allunyant dels pares, sí que vaig començar a escoltar altres coses, sobretot per influència d'un amic meu, que és un tio molt llest i molt raro, i que em va començar a passar Captain Beefheart, sempre molt autors, Neil Young, Lou Reed, Velvet Underground, tota aquesta contracultura anglesa, no grans triomfadors. Neil Young ho va ser, però va voler deixar-ho de ser. I molt tot això, el cantautor americà és el que més, cantautor americà dels 70, és el que més m'agrada. I també m'agrada molt les bandes angleses, per mi són les dues grans influències, fins a Rem, no sé, que Rem em van flipar quan els vaig descobrir més enllà de Losing My Religion. Això seria una mica... Un bon bagatge. Sí, són clàssics, però no són superexitosos en general. Et sembla... si fem aquesta cançó que vols fer ara, que és Strange Fruit, i després expliques perquè això té a veure més aviat amb la meva faceta de divulgació. Strange Fruit, per exemple, també és una cosa molt antiga, una cançó de l'any 37. Aquesta la porto perquè la tinc bastant assajada, perquè ara fa uns dies vaig fer una actuació similar a aquesta, en horari i intenció amb altra gent, amb la Lídia Pujol, i vam fer
cançons que expliquin històries. I la història d'aquesta cançó és molt espectacular. Tu vols parlar-ne després, no? Toquem primer? Jo la faria, sí, perquè així els hi puc llegir una miqueta la lletra i llavors ho entendrem millor. És una cançó de jazz de l'any 37, Silent trees, very strange fruit, blood on the leaves. Blood at the root, black bodies swinging in the southern breeze, strange fruit hanging from the poplar tree. Pastoral scene of the gallant south, the bugging eyes and twisted mouth, scent of magnolia, sweet and fresh, then the silent smell of burning flesh. Here is the fruit for the cross to pluck, for the rain to gather, for the wind to suck, for the sun to rub, for the trees to drop. Here is a strange and bitter crowd. Aquest és Billie Holiday, Tenim una veu molt similar. Mira, deixa'm llegir uns trossets de lletra traduïda, no adaptada, traduïda. Diu, Llegeix-la tota. Els arbres del sud donen un fruit estrany. Sang a les fulles i sang a l'arrel. Cossos negres que es balancegen a la brisa del sud. Fruit estrany que penja dels pollancres. Una escena pastoral del sud galant. Els ulls sortits i la boca retorçada. Aroma de magnòlies dolces i fresques i després l'olor sobtada de carn cremada. Aquí teniu un fruit perquè els corbs arrepleguin, perquè la pluja l'acumuli, perquè el vent l'aspiri, perquè el sol es podreixi, perquè l'arbre caigui. Aquí teniu una collita estranya i amarga. Sí, és important conèixer el context. Això quan Billie Holiday es veu que el primer dia que la va cantar, quan la va acabar de cantar va haver de sortir corrent a vomitar. Perquè aquest fruit estrany, si ho heu vist potser, doncs el que està parlant són dels linxaments de negres al sud dels Estats Units. On penjaven, el Ku Klux Klan penjava a la gent dels arbres. I aquesta és la fruita rara, que s'asseca allà. És terrible, és molt cruel. Molt bèstia, no? Molt bèstia. Però és clar, és cançó protesta, en el fons. La lletra va ser extreta d'un poema que es deia Bitter Fruit, de Mirepol, publicat al 37. Sí, no, i la música també. Sí, la música que la van fer amb la seva dona. Mirepol va treballar per Frank Sinatra, per Billie Holiday, i firmava amb el pseudònim de Lewis Allen, que van ser els dos fills que van tenir i es van morir. No ho sabia, això. Llavors ells firmaven amb Lewis Allen sempre perquè era un homenatge als seus fills que havien mort. És poc prolífic, té poques cançons, té 20 cançons o així. Buscant el més que vaig trobar així més remarcable, vull dir, d'èxit, va ser el The House I Live In de Frank Sinatra. I una cosa, no era negre, l'home era jueu. No, no era negre, era jueu, exacte. És una cançó que té com una ràbia continguda, no? Sí.
molt bèstia. Si busqueu al YouTube, busqueu actuacions tant de Bill Holiday com de la Nina Simone. A mi l'actuació de Nina Simone em commou moltíssim. Billie Holiday també, però és una mica més... I Jeff Buckley, l'has sentit? Aquesta, per descomptat, no? Però si ho mireu, que són més properes a l'època quan es va escriure la cançó, i només pensant-hi em posa la pell de gallina, és molt bèstia. Jeff Buckley, la famosa cançó seva L'Over You Should Have Come Over, quan fa? Aquest canvi és meravellós. Doncs aquest... Estàndards... És un acord molt estrany, és un sol sostingut menor sèptim amb la cinquena disminuïda. Això és perquè els que esteu estudiant música ho podeu apuntar. Sí, això, deixeu-me dir sobre aquesta lletra. També el Merepol la va musicar amb la lletra amb l'ajuda de la seva dona, la Laura Duncan. I la van interpretar com a cançó de protesta a diversos llocs, que és el que deies, Àlex, de la ciutat de Nova York fins als anys 30, fins i tot al Madison Square Garden. I aquí es diu que és on Billie Holiday l'escolta per primera vegada, que és el 37 o així. I llavors ella la fa el 39. Sí, la Billie Holiday és 39, però el dret de la cançó són del 37. Exacte. Una meravella, eh? Com transformar d'alguna cosa cruel, d'alguna cosa bestial, anava a dir un fruit magnífic. És que la tristesa, jo trobo que és molt més creativa la tristesa o la ràbia que no l'alegria. Per l'alegria ja tenim tots els grups catalans d'avui dia, que tothom sembla que estigui pensant si li farà un anunci Estrella d'Am. Bueno, i no només catalans, eh? A Catalunya som especialistes en aquesta merda. Estic completament d'acord. En Joan vol dir alguna cosa. Jo ara no m'emmerdeu a mi. Una mica la tasca aquesta que fas de divulgador musical en els temps que corren és més necessària que mai, no? Perquè al final quan es fa divulgació, ja sigui musical, literària, cinematogràfica, de qualsevol tipus, al final el que estem fent és incentivar l'esperit crític de l'espectador, de l'oïdor, i en els temps que corren doncs em sembla que donar aquestes eines per un món tan campós com el que tenim ara mateix doncs és molt necessari. Tu creus que ens en sortirem? És molt lent i tot és anar fent que una taca es vagi creixent. Una taca d'oli, famosa taca d'oli. Perquè en realitat és com al revés, no? Hem d'anar eixugant tota la merda que ens domina. Però passa en molts àmbits. Jo m'hi vaig trobant amb l'ensenyament, que jo m'hi he dedicat molts anys i suposo que tornaré a anar-hi. Per exemple, jo agafo la meva filla, que té 18 anys, ara està a primera carrera, però el coneixement d'història que ella té és molt menor que el que jo tenia quan tenia jo potser 14 anys. La Guerra Freda no sé ben bé fins a quin punt saben que no sé que la Guerra de Corea o que Vietnam són part de la Guerra Freda o es pensen que són guerres diferents. O sigui, hi ha un desordre, hi ha un poc respecte per la història espectacular. I clar, a la música també hi ha història, perquè si no la indústria de lo que viu, actualment, com que no es venen discos, de lo que viu és dels concerts. I clar, no faràs un concert de David Bowie perquè ja porta 10 anys mort. La indústria necessita anar venent concerts, perquè la música se la descarreguen gratis gratis o no gratis, són 12 euros Spotify ara. I les liquidacions de Spotify són ridícules pels músics. Per cada milió d'escoltes tens 1.000 euros. Això és com funciona. 1 milió d'escoltes, 1.000 euros. Això és el que paga Spotify, no a l'artista, sinó a l'editor del disc. L'editor del disc normalment és una discogràfica. La discogràfica li paga al músic el 10%, amb sort. Per tant, si tens 1 milió d'escoltes, reps 100 euros aquell mes. Ja em diràs tu amb això, no, doncs clar, és que els músics heu de viure dels concerts. Vale, doncs vinga, fem els concerts. Qui fa concerts?
Per aquí, li passam un micròfon, sisplau. Gràcies. Ara, sí? És que, a més, si arribem i acceptem que no estic d'acord amb que només heu de viure dels concerts, tenim un sistema en aquest país, quan dic país dic almenys Catalunya, en el qual ens hem carregat els espais on hi ha música en directe. I que hi ha algunes veus de persones que gestionem teatres que en cap cas voldria que s'entengués malament el que vaig a dir ara. No estic en contra de les festes majors, però les festes majors estan programant concerts gratuïts que ens costa molt programar música en directe i dir-li a una persona paga 10-12 euros, perquè en els espais públics, a banda de les sales privades, tampoc anem a guanyar. I per tant, entrem en una dinàmica, per mi, molt perversa, on ningú entén que hagi de pagar 12 euros i després a la festa major ho tindré gratuït. I ens costa molt programar música. I una cosa, i tindràs sempre els mateixos. Exacte. Voltant per Catalunya, els mateixos. Cert. Jo no es pots estar a la Maranta perquè programo la festa major. M'encanta que passi això, Sí. Gràcies, Maranta i Xavi, oi? Sí. El tema és que, subscric el que diu, però és que hi ha un problema ara afegit al tema de la festa major. Nosaltres en una reunió de gent, de tècnics de cultura, et trobaves el tècnic d'Arbúcies desesperat, quasi plorant, dient és que el poble m'està demanant que porti, mira, ho dic la banda, el Figaflaues o Detallets, i és que després em trobo en què no puc pagar tot el que demano, o sigui, fem un esforç titànic per pagar el catxet i no puc pagar el que em demanen. Però és que a sobre hi ha una cosa que es diu festivals, que fa poc tu vas programar una obra, la del Daniel Higiénico, la de... Ara en parlarem, en dic Josep. En dic Josep, on precisament una de les coses que es deien a l'obra era això, vull dir, la Barcelona aquesta, just postolímpica de la música més de sala i tal, s'ha perdut, i ara estem a l'època dels grans festivals, i ni tan sols la promoció pública d'un ajuntament com el de Lloret, que té 100 milions d'euros, pot competir amb un festival de, per dir-ho malament, de poca monta, perquè arriben i unten els tallets i unten els Figaflaues i no volen venir a tocar per un públic. I estem parlant d'uns catxets que potser no cal desvetllar aquí, però són una borrada, una bogeria. animalada. Vull dir, estem parlant de... Pots decidir entre això i un pis petit a Barcelona. És això. Jo tinc un pis a Barcelona que està tasat en el preu del catxet d'un d'aquests grups. I hòstia, no sé, I llavors, com a societat, si no anem programant música habitualment, perquè en una sala anem empobrint també la societat culturalment. A Barcelona va haver-hi un problema, perquè jo vivia al Raval, i va haver-hi una època de les denúncies per insonorització. I llocs que portaven 80 anys van acabar deixant de programar música perquè havia vingut algú de lloguer al pis de sobre i li molestava. A London, per exemple, del carrer Nou de la Rambla, un clàssic. Jo sempre baixava de casa, tenia 5 minuts. Havíem passat per allà, si vivies al Saló. I, hòstia, a London no. Crec que el Harlem encara existeix el Harlem. Però molts llocs, el Big Bang no sé si existeix ja, el Jazzy Club ja no existeix. No sé, és una bogeria entre aquesta... El teixit cultural mitjà, ho dèiem al principi, crec, desapareix. Amb aquest tipus de cultura, I en teatre passa el mateix, és a dir, els grans actors mediàtics de TV3 i aquelles petites companyies, com dèiem quan t'he conegut, Sala Flyhard, que estan treballant bé, estaven treballant molt bé i apostant per la creació contemporània, pateixen. Clar, és aquell peix que es mossega la cua però que no té cua. Perquè si no fem créixer el teixit cultural mitjà, és a dir, mireu on estem, quina meravella, mireu els que som. Això és la foto del que passa no només a Catalunya, sinó a molts llocs, perquè estem parlant aquí, per tant, parlem més del nostre país, per descomptat, i està bé que tot això ho xerrem i ho parlem. Per això neix d'alguna manera el programa Part, però ho acabes fent per militància, per convicció. Jo vaig coincidir amb un sopar amb, no me'n recordo com es deia, qui era fa uns anys, consellera de Cultura,
i em va tocar al costat a la taula i li vaig comentar, mira, jo viatjo molt per Catalunya, per events de la meva dona, especialment, xerrades, coses així. Qui és la teva dona? No ho diré. Pilar Rahola! Hòstia, ara acabo de fer una foto mental, tio, que no va avui, I dic, hosti, veig tot d'ateneus, teatrets, a llocs petits, que dius aquí, fer un concert a la setmana o al mes, que només cal que hi vagin 50 persones, no? Hi hauria un circuit tan maco a Catalunya d'això i no, tots els pressupostos se'l mengen això. El més meravellós és que aquests espais hi són. Sí, són aquests espais. pobles. I tenim una cultura que ve tradicionalment, sobretot del teatre, a Catalunya, on tots aquests espais ja hi són. Cal adequar-los perquè s'han anat fent grans, vells amb B baixa i amb B alta, però que aquesta infraestructura base ja hi ha sigut. Ja hi és, però no s'ha invertit mai. Treballo molt sovint amb un festival a Badalona on un dels llocs mítics de Badalona, que es diu El Círcul, és un teatre d'aquestes característiques i és meravellós fer coses allà. I va haver una temporada que ho va agafar algú amb dos dits i va dir, obrim-ho no només al teatre sinó a fer concerts d'aquest tipus. Van haver de parar perquè no surten els números i perquè les infraestructures s'han d'anar renovant, evidentment. Però ens ho creiem o no ens ho creiem? És a dir, la sanitat pública tampoc és rendible. Les escoles, segurament... Però ens ho creiem o ens ho creiem? Parlem d'ensenyament. Parlem d'ensenyament, que aquí tenim l'Àlex, que ha estat 30 i pico anys fent de profe. No, quasi 30, 27. 30. I com vas acabar? No, hi tornaré perquè he de viure, però... I perquè també és passió teva. Bueno, i perquè m'agrada, però soc com un tipus de professor mal vist, perquè m'agrada explicar coses, saps? M'agrada explicar com he entès jo una cosa i explicar als alumnes. I als alumnes, molts d'ells també els agrada això. I no que els passi una pàgina d'internet on està molt ben explicat. I jo em poso a mirar coses per internet també, saps? És una dinàmica que més o menys veus en les escoles. Però no vull rajar tant perquè això s'està gravant. És igual, ja. Després editarem, quedaran les cançons només. Què et sembla si fem una cançoneta? Has demanat de fer Lavender Spray, Spray de lavanda, que m'encanta aquest títol, Àlex. No, Spray no. Spray també és el ramillet. Ah, vale. Doncs perdó, com seria en català això? Ramellet? Sí. Ramellets, no? Sí, ramellet. Ramellet. De lavanda. I després ens expliques què estàs fent. Vale, aquesta és una cançó que encara no ha sortit i és de la trilogia dels discos inspirats en llibres. És molt curta. Lavender spray, where's the end of it? Autumn flowers, silent withering, the dropping of petals, the stripping stick, the sunset, pale at the beach. There's an hour, drag the years in a valid sequence of hopes and fears, the failing pride, the drifting boat, chosen memories that flow in an ocean made of overlapped times
as one grows old, becomes a man. Volia fer aquesta curteta. Gràcies, Sé Àlex. que a tu t'agrada aquesta, perquè És de les meves me predilectes. l'està produint a l'Agustí de fa 2 anys. Mira, llegeixo una miqueta la lletra, que és molt curteta i és molt bonica. Diu, Ramellet, és que he fet la traducció literal abans. Ramellet a la banda, on és el final? Flors de tardor, silencioses, marcint-se. La caiguda dels pètals, el pal que es despulla, l'oració de la posta de sol a la platja. Els dies i les hores semblen arrossegar els anys en una seqüència interminable d'esperances i pors. L'orgull fallit, el vaixell a la deriva. Els records escollits que suren en un oceà fet de temps superposat, que a mesura que un envelleix es converteix en un mapa. Quina meravella de lletra. Tant si sabeu una mica d'anglès com no, notem aquesta sensibilitat extrema que us deia al principi amb la traducció. Repeteixo, això és una traducció literal, per tant no és de la lletra. La trilogia de la literatura que estic fent, primer era el llibre Pedro Páramo, que és una novel·la curta. El segon és una novel·la molt llarga, que és Sota el volcà. I el tercer és un llibre de poemes, que és el 4 quartets de T.S. Eliot. I clar, els 2 primers, al ser novel·les, faig uns poemes, unes lletres de cançons que parteixen de zero, només amb les idees de la novel·la. Però en el tercer tinc els poemes. I llavors podria haver fet com Serrat amb Machado i posar-li música en aquells poemes, però no era la meva intenció, sinó que agafo amb els 4 quartets de T.S. Eliot i els utilitzo com a ambient. M'inspiro en el que cadascun dels 20 poemes que el formen em transmeten i trasllado. Aquests 4 quartets estan ubicats en 4 espais importants per T.S. Eliot i jo utilitzo 4 espais de la meva vida. Una casa d'estiueig que teníem al Delta de l'Ebre, el meu pis de Barcelona quan era petit, el pis dels meus pares, la casa cutre dels meus avis andalusos a una barriada bastant pobra de Tarragona i després a la casa del poble dels meus altres avis, a la Noia, a la comarca de la Noia. I llavors aquests 4 em donen lloc al mateix que fa Eliot, que és pensar sobre el pas del temps i l'existència. Però aquí hi ha la base dels poemes d'Eliot. No estic musicant poemes d'Eliot, però sí que li agafo idees i li agafo frases. Agafes això com a punt de partida per crear un nou món relacionat amb aquest. Sí, la idea és aquesta, era pervertir-la una mica, adaptar-me a la... Dels 3 discos, comptant aquest, creus que és el més ambiciós? Aquest, clar, té una estructura molt estranya perquè com que Eliot també va voler separar-ho en 4 petits llibres, 4 capítols de 5 poemes cadascun, aquí els altres 2 són estilísticament molt clars. El Ghost of Comala i el Neglected Garden tenen un estil cadascun. Aquí faig 4 minidiscos dintre d'un. Crec que serà una cosa molt interessant. I per això estem anant tan lents, perquè cadascú requereix un to. Per exemple, el de Barriada de Tarragona, dels meus avis andalusos, està al costat de la petroquímica. I sortíem al carrer a jugar i a fotre'ns d'hòsties, tirar-nos pedres amb els altres nens, colar-nos en els locals de material de construcció, el Chele, coses d'aquestes. I tot el dia al carrer, la petroquímica allà...
I aquí hem fet música industrial. Tenim 5 cançons de música industrial. En canvi, el següent són 5 cançons de música folk, del poble de la Noia al bosc. I aquest contrast serà curiós d'escoltar tot seguit. És un experiment també estructural. És un àlbum que estem enregistrant entre Sant Cristòfol, on vius, i Lloret de Mar. Vull dir, no sé quan acabarà sortint, però... Home, estem a punt d'acabar la tercera. Estem bastant avançadets, En 2 anys hem fet quasi 3 dels 4. Falta acabar la tercera per entrar a la quarta suite, vull dir, de les que hem fet. Aquesta, curiosament, ningú diria tocada així, però és de les industrials. El que passa és que quan una cançó és bona, quan la base d'una cançó és bona, i aquí tenim un gran autor de cançons, i de moltes més coses, però si ara parlem de cançons, la pots tocar, una bestiesa que és amb un xilòfon petit i una veu i aquella cançó funciona. Quan la despulles de tot artifici, vull dir artifici des del punt de vista de producció, és a dir, afegir coses, anem a posar violins, amb la primera suite que vam treballar, doncs hi ha violins, etc. Quan despulles tot i queda una guitarra, un piano i una veu i la cançó funciona, és que és bona, és que és meravellosa. I en aquest cas... Com aquella gent guapa que maquillada està pitjor. Escolti'm, has explicat superbé la teva relació amb els discos i la literatura. Moltes d'aquestes novel·les passen al cine, passen al cinema. Llavors, tens alguna adaptació d'aquestes predilectes? Per exemple, jo la del Sota el volcà sí que l'he vist i a mi m'agrada molt. Altres adaptacions al cinema no resulten tant, no sé si en Joan... Abans hem parlat de l'adaptació al vi d'una música, no? Vull dir que ningú preguntarà què és millor, el vi o l'àlbum. En canvi, sí, per això parlo d'adaptació. Per això, amb les adaptacions sempre passa que la gent sempre diu què és millor, la pel·lícula o el llibre, no? I diu, home, no ho sé, són dues coses diferents, no? A mi m'agrada molt el Wes Anderson, que va fer aquella pel·lícula fantàstica, Mr. Fox. És una adaptació de Roald Dahl, que és un autor molt britànic, i en canvi la pel·lícula del Wes Anderson és molt americana. Molt americana, sí. I aleshores fa un petit miracle, que és fer una pel·lícula molt americana sense que deixi de ser molt Roald Dahl i per tant molt britànica. I aleshores a mi m'agrada especialment aquesta adaptació per com es construeix al voltant del relat original. No només adapta literalment la narració, sinó que també hi afegeix tota una sèrie de context. L'imaginari que crea amb el stop motion, els personatges... Sí, crec que... Veus com el Roald Dahl personificat, no? Els personatges d'ell personificats. Jo crec que va saber captar molt bé l'esperit de Dahl, literàriament, transformat en la pantalla. I després ha fet Henry Sugar, també ha fet altres adaptacions de Dahl, i crec que ho ha fet molt bé també. A mi em satisfà molt com a adaptació de Dahl en aquest sentit. Com es diu aquesta darrera de l'Alien i això? No sé si és la darrera del Wes Anderson, vull dir. Aquesta que passa en un desert, que sí, Meteor City. Meteor City. És que em vaig dormir molt. Te'n vas a dormir. Mira que me flipa Wes Anderson i tot el que fa, aquests jocs amb la simetria, aquests gairebé la cubana de personatges que fa que sempre tenen lius entre ells. Em vaig dormir, no ho vaig comprar. Hi ha una part del meu cervell que no. A tu et va agradar, Joan? Sí, jo és que crec que també les pel·lícules se'ls ha de donar diferents oportunitats, perquè depèn el moment en la teva vida en què t'agafa una pel·lícula, pots entrar-hi o quedar-ne al marge, no? Cert. Aleshores, jo no culpo mai les pel·lícules, sempre dic, bueno, mira, avui no tenies un bon dia i això no t'ha entrat. Això passa amb la música, moltíssim. Igual que passa amb els llibres. Segurament. Amb l'art en general passa. Quants àlbums no ens ha passat que escoltes l'àlbum i el primer cop no és el que t'esperaves i et deixa una mica descol·locat, no? I després, a poc, no és que li donguis oportunitats, és que l'àlbum torna a tu, no? I a poc vas apreciant-lo i al final resulta que és el teu àlbum favorit d'aquell artista. A mi em va passar amb Jeff Buckley. Tothom em deia, hòstia, aquest disc és boníssim, no sé què. Me'l vaig comprar i, hòstia, no sé. No estaves en el moment... No. I després va ser
També va, a veure, és el Grace de Jeff Buckley, que és un disc que està considerat un dels millors discos de la història Bowie deia que era el millor disc de la història. del rock modern o de la història de la música moderna. Jo entenc que has d'haver escoltat algun tipus de música per connectar amb ell directament. Vull dir, no és un disc fàcil d'entrar, és a dir, mira, t'explico una història i ja està, sinó també una sonoritat nova, algú que canta com no ha cantat mai ningú, ni tornarà a passar, espero, perquè no, és increïble. Vull dir que són discs que són els que ens agraden segurament, o les pel·lícules que ens agraden, que és que tenen diverses lectures al llarg del temps. I a vegades passa això. A mi em va passar, per exemple, un disc que coneixereu tots, el Lightstone Baby de U2, quan me'l van passar en caset, perquè encara ens passàvem la música en caset, me'l van passar i jo estava escoltant hard rock i The Cult i vaig pensar, bueno, no està malament, però no vaig connectar, no hi vaig connectar. En canvi, al cap de no sé quant de temps, vaig tornar a posar la cinta i dic, però què és aquesta puta meravella? No? La producció del Visconti, de Brian Eno... Jo, ja que heu tret abans el tema notes, que té una estan Joan aquí, i ja que portes la samarreta Del Notes. del Notes, que té una de les millors cançons de Dylan, per ser la de Men in Me. El tema és, jo per exemple, quan preguntaves abans sobre com va tenir contacte amb la música i tal, jo un dels contactes que vaig tenir va ser a través del cine. Vull dir, una de les meves pel·lis preferides, Bronx Tale, té cançons del Wilson Pickett, de The Rascals, de The Kings, de Jimi Hendrix. Sense anar més lluny, també parlàveu de la cançó Protesta, la de Joan Baez, és una cançó feta per la pel·lícula de Sacco i Vanzetti i va acabar sent una cançó mítica de protesta. La música és d'Ennio Morricone. D'Ennio Morricone, correcte. La lletra és d'ella. I la lletra és d'ella. Aleshores, la pregunta que volia fer Joan una mica és, el cine és evident que ha estat catalitzador de cultura musical i divulgador de cultura musical. En quin estat està això ara? O com estem ara, això? En quin estat està el cine o la música al cine? No, el cine com a catalitzador, com a divulgador de cultura musical, ara mateix. Bé, ara mateix, aviam, no fa gaire s'ha estrenat aquesta pel·lícula magnífica del Luhrmann, el Epic, Elvis Presley in Concert, que és mig documental, mig film-concert, que jo crec que és una molt bona pel·lícula i que reivindica això, la música en directe, la gàbia d'or aquella on estava Elvis tancat, no? A Las Vegas, on el tenien allà fent shows. A mi m'agraden molt les pel·lícules aquestes, pel·lícules concert. Ara no fa gaire també s'ha recuperat l'Stop Making Sense dels Talking Heads, que és una gran pel·lícula concert. Perquè a més és una pel·lícula que és un concert que està pensat per ser fet en cinema. Aleshores, però ja té molts anys, clar, potser té 30 anys aquest concert, no? I actualment se segueixen fent moltes pel·lícules, però ara a mi em sembla que estan molt focalitzats, després de l'èxit de Bohemian Rhapsody, ara estan molt focalitzats en el tema del biòpic, i en aquests biòpics que sempre es fan amb el beneplàcit de l'estate, no? Que porta... dels implicats. Sí, de la família, dels hereus... De la família, dels que tenen els drets. Aleshores ja saps que són biòpics que no t'explicaran el que tu vols que t'expliquin. Llavors és una mica frustrant, no? És com el de Dylan, no? No sé si l'heu vist, l'últim de Dylan. És una bona pel·lícula. Per mi no és ni un biòpic, és una pel·lícula. Els primers anys. Sí, no me'n recordo el títol. Un perfecte desconegut. Això. A mi m'agrada que és una pel·lícula que està narrada a través de les cançons. Això està bé. I aleshores, com que ells no saben sé què diria John Baez de la pel·li, però... Pot ser que hi hagués... Que surt una mica així com... Passava per allí! Clar, sí, explica una història que és molt coneguda, no t'explica res que no sàpigues ja, però sí que és una pel·lícula interessant perquè es vehicula a través de les cançons. I això em va interessar molt, no? En el cas que explicaves tu d'Una història del Bronx, que és una pel·lícula que, si no m'equivoco, va fer en De Niro, va ser el debut com a directora de Robert De Niro.
Bueno, és un exemple clàssic d'aquests de la música juga un paper fonamental en el fet de que és la que crea l'atmosfera de l'època, no? És la que ens introdueix en aquest món. Sense les cançons seria molt difícil a vegades doncs, que la pel·lícula ens portés com ens porta, no? Però això moltes vegades també s'ha de posar en quarantena perquè normalment quan fas una pel·lícula no tens les cançons que vols, sinó les que pots pagar, no? I normalment sempre depèn de qui fa la pel·lícula, que aleshores a vegades s'assegura que ja tingui el catàleg de cançons. Ara mateix el Sam Mendes està fent una macrobiografia sobre els Beatles, fa 4 pel·lícules i en dedica cada una a cada un dels integrants de la banda, i ho fa perquè la pel·lícula la fa amb Apple, i aleshores té tota la discografia dels Beatles, si no seria impossible, no sortirien els números. Jo no l'he vist perquè em nego a veure un biòpic de Bowie sense cançons de Bowie. Es va fer un ara fa uns anys. Sí. Es va fer un que no tenien els drets. Com pots fer un... Que és bastant dolent. Jo no l'he vist, jo no vull veure això. Bueno, a casa som compulsius amb el tema de David Bowie i el vam veure per militància i és un horror. Què fan? Aquesta cosa tan lletja de posar cançons que s'assemblen? Que s'assemblen, sí. Hòstia, és que això és increïble. Sí, és terrible. El Barça ho va fer amb Heroes. No devia tenir els drets quan van guanyar alguna cosa fa uns anys i posaven una cosa... Canviaven l'última nota i ja està. Hòstia, això és... Escolteu, aquí estem parlant justament de cinema, literatura, música, tot està lligat, ja ho sabem. Justament anem a parar al teatre, no? Has fet has compost diverses músiques, diverses cançons per diferents obres de teatre. Justament al febrer vam poder veure, em dic Josep, aquí al teatre, el 6 de febrer, si mal no recordo, una obra peculiar que parla d'un personatge oblidat de la Barcelona dels 90 i a tu et van encarregar de fer-ne les cançons. Ens en vols tocar una i ens expliques la teva relació treballant pels altres? Clar, està bé que l'espurna de la temàtica d'una cançó, a vegades tu penses, hòstia, és que això ja he parlat, això ja he escrit. En 50 anys ja penses això. I que et vingui d'una altra banda, per exemple, tot el de la literatura té a veure amb això. I en aquest cas, l'encàrrec era molt un reflex, diguéssim, del que és Adrià Puntí. Aquesta era la idea de l'autor de l'obra. I llavors, qui el sàpiga d'Adrià Puntí veurà que hi ha alguns referents en aquesta cançó, que va ser com la cançó principal de l'obra, crec. Però, clar, la lletra està molt al servei d'això. Potser jo no cantaria això, si fos la meva veu. Em poso a fer un poema i de cop no val la pena. És un poema que ja he escrit abans. Una còpia d'algú altre. Un plagi de mi mateix. Sempre recolzat en un talent desaprofitat. Us culpo a tots desgraciats, un imbècil entranyable, un fill de puta encantador, un capsigrany, ara molt proper, ara un estrany, que viu amagat a una cançó. El vostre fidel decebedor. Escolto la consciència però mou la impaciència. Vaig fent tombs per tot arreu. Sento culpable, perquè sóc culpable.
de viola volent dir adeu. I dono com un sapastre la benvinguda al desastre. M'estimo tant la solitud i m'enyoro i m'adormo i enlloc se'm veu a gust. No sé cap on vaig, és això un concert o és un assaig? Ara plegaré i faré un vol amb el meu millor amic que sóc jo sol. Les branques velles del saüc troben la llum i es fa de nit, no hi ha ni una ànima al bosc. I de cop em trobo enmig d'un gran carrer, topant l'espatlla amb gent que em mira i no em coneix, i em fico cap endins. No sé on vaig, és un concert o és un assaig? Ara plegaré i faré un vol amb el meu millor amic, jo soc. Al final acabo parlant bastant d'Adrià Puntí, veig. Gràcies, la meva primera pregunta ja ho has avançat, no? Però si aquesta cançó hi havia molt de... Quan n'hi havia de Puntí? No si n'hi havia, sinó quan n'hi havia. A més, no sé si es pot dir gaire, si no ja ho tallem després, però aquí sí que ho podem dir. Vas començar a escriure un llibre sobre la figura d'Adrià Puntí. Sembla si... Es pot explicar alguna cosa? Està aturat. Vaig començar a escriure una biografia i és un projecte que està aturat de moment, perquè és complicat. Complicat, tenim un dels millors autors del país, per no dir el millor, viu en una situació incòmoda per tothom i és un geni, o sigui, tenim un geni a casa que no està ben tractat i que ell tampoc no es deixa, també ho puc dir, que jo he treballat amb ell a propet durant dos anys o així, i Déu-n'hi-do, és complicat, però també és l'acompanyament. Aquí ja sabeu que parlem una mica de tot, parlem d'acompanyament, de salut mental, parlem d'autors, d'autores, per tant m'agrada fer aquest petit impàs. Abans que el sol ens pugui, que Déu-n'hi-do, gràcies per estar aguantant, no sé si en Joan vol afegir alguna cosa més. Tenies alguna cosa apuntada que no ho tinc jo per aquí? Sí, bueno, amb una xerrada que vaig fer amb Conrado Xalabarder, que és un gran crític de música per a cinema, ell explicava que la música, el cinema, podia tenir diverses funcions, però la funció més important, allà on la música era més completa, és quan la música era narrativa, més enllà de ser ambiental o descriptiva, quan arribava a ser narrativa. I això s'assoleix quan el músic, a part de músic, també fa una mica de cineasta i sap quina seqüència necessita música, quina no, quina funcionarà millor sense música, on n'hi ha d'haver i on no n'hi ha, on és necessari que la música expliqui allò que el guió o la imatge en aquell moment no explica. Llavors jo volia preguntar si tu havies tingut alguna experiència al voltant de la composició per a cinema o no, ja que has fet per obres de teatre. No, cinema no, però en la primera obra que vaig fer música, aquesta per exemple és una obra, aquesta d'en Dic Josep, on el protagonista és un cantautor. I clar, havia d'escriure les cançons que ell cantava. Això era molt fàcil. Bueno, molt fàcil, vull dir, tens molt clar el missatge, el que has de fer, vull dir, has de fer això, has de fer una cançó d'ell que parli dels pares, una que parli... Llavors, aquí tens molt clar el missatge. Però la primera que vaig fer, a Tortugues, que estic supercontent d'aquella banda sonora, hi havia música incidental. És a dir, quan estaven passant coses també havies de crear l'ambient i això.
I va ser una època de molta feina, a més la Clàudia Sadó, l'autora, era molt exigent, em tirava enrere moltes coses que jo li presentava, i em deia, no, per aquí no, no sé què. I va ser, me'n recordo, tenia l'alarma de... Jo treballava fent classes, tenia l'alarma del despertador de la tauleta de nit a les 4 del matí. I a les 4 em anava a l'estudi. I estava treballant a l'estudi fins a les 7 o així que m'anava a donar classe. I era cada dia durant, no sé, 2 mesos o així, treballant d'aquesta manera. La música incidental i no hi havia un cantant al darrere i, hosti, m'ho vaig passar molt bé i sí que aprens a coordinar-te molt amb el que desitja el director, que per això és el director, és el que acabarà posant el seu nom allà, no? Has de trobar aquest equilibri entre que algú és el director, que és el que dona l'ok final a tot, i també no sentir-te tu traït, això és complicat. I en aquest cas va anar molt bé. Una bona experiència. Molts anys amb... Sí, a mi em sona, no? Amb la Maria Ripoll. Vaig estar treballant en una pel·lícula que... Sí, amb la directora Maria Ripoll. Però és que, clar, encara no se'l coneixia llavors, però l'autor era Albert Espinosa. I jo, clar, jo no sabia qui era, no era conegut, però jo vaig llegir aquell guió i dic, bueno, ara millorarà. I de cop posa fin, dic, hòstia, no sé. Però de totes maneres pensava, no sé, està bé, és feina, si surt això, no sé, igual et paguen 3.000 euros o una cosa així. I em vaig posar a treballar, vaig presentar coses, vaig anar a muntatges, això, i de cop un dia, no ho farem amb tu al final. Passa moltíssim, és que volia que ho expliqués perquè aquestes coses que normalment no surten al públic, o sigui, no se'n fa públic, vull dir, passen molt més sovint del que no ens pensem. Però una cosa, si arribes al final de la pel·li, si algú ho aconsegueix, i us quedeu ja no només al final de la pel·li, sinó als crèdits, al final de crèdits hi ha un agraïment a mi. O sigui, surto a la pel·li. Mireu. Es diu mi lavadora, no sé què, com es diu? Tu vida en 65 minutos. Ah, la de les 65 minuts. És una d'un tio que mira una rentadora. No farem spoiler, però està mort i... És broma, és broma. És broma, no l'he vist. Pues escolta, l'has clavat. Albert Espinosa. És veritat, clar, si és Albert Espinosa. Bromes a part, mireu, per veure, perquè veieu que no tot és orégano, el que sale en el campo. A mi em van proposar fa anys, vaig estar treballant, de fet, en una preproducció d'una pel·lícula que es diu El laberinto de les tortugues, de Buñuel, que és d'animació. I va passar alguna cosa molt similar, el que passa que el procés amb les pel·lis d'animació són molt llargs i que comences molt de temps abans fins que no acaba sortint la pel·li, però és una pel·lícula que es va presentar als Goya, li van donar premis als Goya i tal, de la qual, quan jo portava, crec que 2 anys treballant-hi, vaig sortir del projecte. Ho dic elegantment perquè vaig sortir del projecte, però a mi se'm va treure del projecte per posar alguna altra. Llavors, jo havia guanyat un concurs per fer aquella pel·lícula, vull dir, no hi ha sigut, és que te'l donem a tu perquè... No, es va presentar, precisament ens vam presentar 2 i justament el que va fer la música després va ser que és molt xula la pel·li, però que vull dir que aquestes coses passen sovint. Això va passar al PSOE amb l'Eguina, qui era? Era el Borrell i Almeida. Sí, va guanyar el Borrell i van fotre Almeida. Sí, pues alguna cosa similar, no? I dius, clar, i després veus la pel·li i jo, molt content que sortís al projecte i tal, i et quedes amb aquella amargor de dir, hòstia, no he acabat de poder-ho acabar, però se n'aprèn del projecte i de la història. Almúnia. Gràcies, Almúnia. Joaquín Almúnia. Anem acabant. Mireu, em sembla que per acabar el Such a Beautiful World de l'Àlex és una gran opció. És una de les poques cançons alegres que tinc. Se n'ha dit, dic, segurament una de les cançons alegres o considerades alegres, no?, per la teva tessitura, que pertany al seu segon disc, Magic One Side Effects, que m'encanta aquest títol, que és Vareta Màgica i Efectes Secundaris, seria? Els efectes secundaris de la Vareta Màgica, és del 2004, com vulguis. I've been blinded by stars that shone in my window, immersed in a spiral, following line. I've forgotten the sound
hidden behind the willow, believing that feeling strong was feeling fine. But life is so rich, days and nights, time to take care, time to pass by. It's so beautiful, beautiful to be alive. I've traded with beggars, aspired for the skins. That's all in my weakness, a path to get in. I will never fall into the ditch anymore. The drawbridge is up, and I'm in the right shore. I declare with this word, I've nothing to chase. If I pierce the beast, past the face, I found a way. I found a way out of the maze. I've welcomed those mornings smelled from Dawn's gates, and I've said she was sullen. She said I was late, but the door is still open, despite all the throng, despite all the times. She thought I had been wrong. Love's like an ant, mighty and small. It's a giant of man. It's nothing and it's all. It's a beautiful, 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 beautiful. Such a beautiful, beautiful world. It's a beautiful, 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 beautiful. Such a beautiful, such a beautiful, beautiful world. Molt bé, doncs moltes gràcies. Gràcies, Àlex. Quina sort, quina meravella. Gràcies, Joan. Mireu, jo ho deixaria aquí, que Déu-n'hi-do, ha estat molt xulo i hem estat aguantant el sol. Només reivindicar aquests espais de trobada. Gràcies a l'Amaranta i a l'equip tècnic una altra vegada. Espero que ens veiem a la propera. I ara, no hem parlat de la teva faceta com a cuiner, però ja hem parlat del vi. Per tant, ara fem una miqueta, una picada d'ullet al beure i a la panxa, que és vital, perquè si no, no podem fer coses tan xules com el que ha passat avui aquí. Ara passa una moto també. I gràcies, Cotorres, i només dir una última cosa per acabar. Joan, vols afegir alguna cosa? No, jo és que estic torrat. M'ha tocat el sol avui, jo que soc molt nòrdic i que no... Ens ha salvat una mica l'aire, el vent. No m'agrada gaire el tema, doncs avui he quedat servit per tot l'any. Estem creant cultura, estem explicant artefactes culturals i a vegades els millors artefactes som nosaltres. La dona de l'Àlex Torio és... l'Empar Moliner, un petó des d'aquí, que tenia presentació al llibre. I don't know